Bueno, la veritat és que tinc que donar les gràcies al club, a la Junta de l'Escola, als entrenadors i sobretot a la Comissió Covid, que ens han facilitat molt la tasca d'organitzar i de tindre aquestes pautes necessàries per començar la temporada amb l'escola. Tenim moltes ganes, moltíssimes ganes. Hem fet reunions tant amb la Comissió de Covid com amb la Junta de l'Escola com amb els entrenadors i ho hem deixat bastant clar i ho tenim bastant clar tot el que hem de fer en aquestes jornades que vindran ara. L'única diferència que hi ha entre aquest any i els altres és que els pares no podran assistir als entrenaments dins del que és les instal·lacions, només ho podran fer a través de la House o del Baldiri. Estem contents perquè s'ha fet una bona feina, s'ha fet una bona tasca, tenim molt clar el que hem de fer, sabem les pautes que hem de seguir, els protocols que hem de seguir, els entrenadors ho tenen molt clar, saben el que farem, no hi haurà contacte, sabem perfectament que una de les coses que no farem és el contacte, que anirem pujant progressivament segons ho demani les següents federacions o el sistema sanitari i la Comissió Covid i res més, esperar que vinguin els nanos amb moltes ganes i amb molta força i amb moltes ganes de que comencem.